c'è chi li pega per bagliare, segui la battuta qualche baia. Yante, radio che un santo che deu vino del parque della storia. I després diran que si no serem quatre gats, tot un poble clamen per la llibertat, i al diari tots són més cremats. Que vulgues jugar s'ha de fer de la mà, que vulgues jugar s'ha de fer de la mà, que vulgues lluitar s'ha de fer de la mà, tots junts, tots junts. Hi ha carrers que són descrits Països catalans! les il clima energètic sí, quan s'è pensada Pues que hi ha algú en aquesta sala que li interessi la reforma de la Constitució espanyola. quatre gats, un poble clamen per la llibertat, i al diari tots són més cremats. Un país que realment miri pels interessos del jovent, i això a dia d'avui a l'estat espanyol no ho podem fer. Per tant, som aquí per superar aquesta Constitució i som aquí per redactar la nova Constitució de la República Catalana. Una Constitució que sí que serà democràtica, a diferència d'aquesta. Una Constitució que sí que respectarà els drets que tenim com a ciutadans, a diferència d'aquesta. S'ha de fer de la mà, que vulgues